En aquest videotutorial veurem com podem personalitzar les dades numèriques que es mostren en un full de càlcul del LibreOffice Calc. Per fer-ho, hem preparat una taula que conté diferents dades i el que farem serà donar diferents formats a les dades numèriques. Anem a veure-ho. En primer lloc, veiem que tenim una columna amb el telèfon i el que farem serà que aquest telèfon es mostri amb les xifres agrupades de 3 en 3 i un espai en blanc entre cada grup. Per fer-ho, seleccionarem el rang on tenim les dades, obrirem el menú de context i triarem l'opció Format a les cel·les. Veiem que igualment podem obrir el quadre de diàleg mitjançant la combinació de tecles Ctrl+1. Obrim el quadre de diàleg, ens assegurem que estem a la pestanya Números i triarem l'opció Definit per l'usuari. Ara el que farem serà donar un format que agrupi les xifres, com dèiem, de 3 en 3 amb un espai entre cada grup. Per tal de representar cada xifra, utilitzarem el símbol coixinet. Per tant, introduirem 3 coixinets, un espai, 3 coixinets més, un altre espai i, finalment, els 3 darrers coixinets. Veiem que ja ens mostra com quedarà el resultat final. Fem clic a d'acord i veiem que, efectivament, ja es mostren els telèfons amb les xifres agrupades de 3 en 3 i un espai entre cadascun dels grups. De totes maneres, encara que es mostri d'aquesta manera, veiem que la dada que està introduïda no conté aquests espais. Anem a veure un altre exemple. En aquest cas, tenim el codi del participant, que està format per l'any de naixement i un número de 3 xifres. I el que volem és que entre l'any de naixement i el darrer número hi hagi un guionet. El procediment és el mateix. En aquest cas, seleccionem el rang, obrim el quadre de diàleg amb la combinació de tecles Ctrl+1, triem Definit per l'usuari i inserirem el format. En aquest cas, 4 coixinets, un guió i els 3 coixinets finals. Veiem que novament ens mostra el resultat. Si és el que volíem, fem clic a d'acord i novament ja tenim el format aplicat. Com abans, el guionet és només un element de format i, en canvi, en la dada que tenim introduïda no hi és aquest guionet. Ara tenim les dades de les puntuacions i el que volem és que darrere de cada una d'aquestes puntuacions aparegui la paraula punts. Per tant, novament, seleccionem el rang, obrim el quadre de diàleg, fem clic a Definit per l'usuari i, en aquest cas, introduirem el símbol coixinet, que veiem que ja ens mostra el número sencer, en aquest cas 156, i a continuació el text que volem que es mostri. Atès que es tracta de text, l'haurem de posar entre cometes, per tal d'indicar-li al programa que justament es tracta d'una cadena de text. Per tant, escriurem cometes, espai, per separar el número del text, i punts. Tanquem les cometes i ja veiem quin serà el resultat final. Fem clic a d'acord i veiem com darrere de cada puntuació ens apareix la paraula punts. Novament, aquesta paraula és un element de format i no forma part del contingut de la cel·la. Finalment, a la puntuació final, el que farem serà afegir al davant i al darrere també dues paraules. Seleccionem, obrim el quadre de diàleg, ens adrecem a Definit per l'usuari, introduirem entre cometes la paraula total, 2 punts, i un espai per separar-la del número que vindrà a continuació, tanquem les cometes, introduïm el símbol coixinet, podem anar veient quin és el resultat del format que estem introduint i a continuació introduirem l'abreviació de punts. Fem clic a d'acord i novament veiem que el resultat és el que volíem. Tenim l'element de format que inclou la paraula inicial i la paraula final, però en canvi el contingut real de la cel·la és únicament el nombre resultant de la suma de les dues caselles anteriors. I això és tot.